La ciutat de Barcelona va ser un vaixell de la companyia Transmediterrània que va ser incorporat a la flota republicana a l'inici de la Guerra Civil Espanyola. Des de juliol de 1936 es va fer servir pel transport de soldats i material bèl·lic. Entre altres fites, va participar al desembarcament de l'illa de Mallorca el 16 d'agost de 1936. La nit del 29 de maig de 1937 va sortir de Marsella amb 250 voluntaris internacionals a bord. En entrar en aigües jurisdiccionals espanyoles, el submarí Torricelli, rebatejat com General Sanjurjo, el va seguir. El primer atac del submarí sobre la ciutat de Barcelona es va produir el 30 de maig, davant de Lloret de Mar. El torpede no va fer blanc i va acabar varat a la platja, ferint un nen. Poc després, un segon intent davant de Malgrat de Mar va col·lisionar contra les bodegues de la motonau. El vaixell es va esfonsar molt ràpidament, però la majoria dels brigadistes van aconseguir sortir a temps, pujant als pocs bots salvavides o saltant a l'aigua. Alguns d'ells van aconseguir arribar nedant a la costa. Els pescadors locals van sortir ràpidament al rescat amb les seves embarcacions. La mateixa nit del 30 de maig, després de la visita del president Companys, els supervivents van ser traslladats a Barcelona, a la caserna Karl Marx. L'endemà, un tren els va portar cap a Albacete, base de les brigades internacionals. Es calcula que unes 60 persones van perdre la vida. S'han identificat a 47, entre ells un dels maquinistes, Jaume Sisa, veí de Premià de Mar. Les víctimes procedien dels Estats Units, Canadà, Dinamarca, Regne Unit, Bèlgica, Noruega i Nova Zelanda. Només es van identificar dos dels 8 cossos que van arribar a terra. La resta mai van ser recuperats del fons del mar. Dels 118 supervivents trobats, molts d'ells van morir mesos després en els diferents fronts, inclòs a la Batalla de l'Ebre. Els seus familiars, a dia d'avui, encara estan buscant on van ser enterrats. Viva la quinta precara, rumba la rumba la rumba la. Viva la quinta precara, rumba la rumba la rumba la. Que se acufia de gloria, ay Manuela, ay Manuela. Que se acufia de gloria, ay Manuela, ay Manuela. Luchamos contra los toros, rumba la rumba la rumba la. Luchamos contra los toros. Razones de Estado os hacen volver a vuestra patria. Podéis marchar orgullosos. Sois la historia. Sois la leyenda. Sois el ejemplo heroico de la solidaridad y de la universalidad de la democracia.
frente al espíritu vil y acomodaticio de los que interpretan los principios democráticos mirando hacia la caja de caudales. No os olvidaremos, y cuando el olivo de la paz florezca, volved a nuestro lado, que aquí encontraréis patria los que no tenéis patria, amigos los que tenéis que vivir privados de la amistad, y todos, todos, el cariño y el agradecimiento de todo el pueblo español, que hoy y mañana gritará con entusiasmo: ¡Vivan los héroes de las Brigadas Internacionales! ¡Viva!